és que la majoria de vegades contestem els correus electrònics amb un simple ok, gràcies, et truco en 5 minuts. Google, a l'apartat web, té una opció de poder tenir preparades unes respostes preassignades, per dir-ho així, no? I llavors, amb un botó dret, li dius, ok, gràcies, o qualsevol altra coseta. Jo en tinc una, si no recordo, vale, si no recordo, anem a mirar per aquí, anem aquí, plantilles, i tinc una que diu, gràcies i contacto. Llavors, jo quan selecciono aquesta plantilla, ja em crea un correu electrònic o tot un missatge de cos que em diu «Gràcies per el contacto, te facilito mis datos de contacto, para el futuro mi telèfon és aquest». Doncs per què? Perquè tenia molta gent que me contactava o el que sigui, no? Llavors pots tenir no sé quantes, les que tu vulguis. Però per fer tot això, primer ho has d'activar. Llavors, com sempre, entrem a la pàgina de Gmail, ens fiquem a l'eina i anem a configuració. Dintre de configuració, anem a buscar opcions avançades i aquí li donarem plantilles. Per defecte, si no recordo malament, ve desactivat. Veieu aquí que diu plantilles. Jo ja ho tinc activat per aquesta part i a partir d'ara podem començar a guardar plantilles. Com es guarda una plantilla? Doncs molt senzill. Quan comencem a escriure un correu i li escrivim OK, per exemple, no cal que ens hi matem, aquests 3 puntets d'aquí hi ha aquí l'opció de plantilles. Vale? Llavors teniu una que ja tenim guardat, o si volem guardar aquesta com una plantilla nova, i li direm OK. I a partir d'ara tenim una nova plantilla de resposta o de creació, perquè al final Google és bastant indiferent si és de creació o resposta, que ja et diu OK, però en lloc d'un OK podíem escriure doncs, tal com ho hauríeu vist, no? De dir, pues podem escriure OK, gràcies per el contacte, te facilito. Doncs imagineu-vos això, és una feina que, no cometrem cap falta d'ortografia, que moltes vegades també les presses són traicioneres en aquest apartat i comences a escriure ràpid i et deixes doble S, accents o el que sigui, doncs amb el tema de la plantilla tu ho pots tenir ben preparat. No? Llavors portem dos consells, el de reenviar, perdona, el de desfer un enviament i l'altre el de fer les plantilles. Llavors, una de les coses que ens passa molts cops també amb Google, amb el Gmail, és que podem arribar a tenir una quantitat ingesta de correu electrònic. Vale? Jo en aquest cas tinc 39.160 correus electrònics. Per què? Pues perquè jo també, tal com us deia, vaig ser un dels que al 2004 vaig començar a sentir i vaig tenir el correu electrònic amb Gmail al 2005. Vale? Vull dir, soc un dels també, no pioners, però veteranos amb l'entorn de Gmail. Llavors, una de les coses que ens pot passar és, per exemple, a mi em passa aquí que tinc un correu electrònic sense llegir, però si tinc que començar a mirar totes les pàgines per buscar, és una bogeria. Llavors, el truc i consejo del dia és aquí ja, a veure, anem a buscar, com diu aquí, diu, tens l'opció tipus de safata. Anem a veure si trobem aquí el missatge tipus de safata. Anem a buscar la visualització per tipus de safata. D'acord. Anem aquí, busca els missatges que siguin no llegits. Això, comences aquí i li dius no, espacio, perquè són així, leídos. No leídos. A veure, he ficat accents que ho dic d'això, no leídos. I com que no sabem en anglès, ho explicarem en anglès. Label unread. A la que tu li escrius label unread, et començarà a llistar tots els correus electrònics que tens pendents de llegir. Anem a fer la prova. Label unread, i no és que en tenia dos, en tinc tropecientos. Per què en tinc tropecientos i no em surten només els dos? Bàsicament,
perquè a la safata d'entrada te surten els que no estan categoritzats. Si veieu, la majoria de tots aquests són o de xarxes socials o d'entitats que jo he ficat una etiqueta o les tinc a spam. Això no filtre per ubicació del correu electrònic, filtra només per l'estat del correu electrònic. Val? Llavors, per això m'apareixen que, tot i que tenien dos de no llegits, em surten 124 correus electrònics pendents de llegir. Val? Però dius, ostres, és que jo vull veure només els de la bandeja. Doncs si aneu al damunt de safata d'entrada i veieu que el 2 es converteix en un triangle, vale? Doncs li dic que vull que me mostris només els no llegits primer. Enhorabona, no en tinc cap. Ja han sortit els 2 missatges de la bústia d'entrada que tinc pendents de llegir. Mira, 2 ofertes a formacions. Això ho parlàvem abans, que està ara buscat. Vinga, una altra cosa super xula. Portem 3 consells. Anem a pel quart truc i consejo, com li diríem els més cookies. No sé si veieu que la meva icona de Google té el número 2. Que diu, podeu dir, pues quina casualitat, però és que el correu electrònic el que em fa mostrar és el número de missatges que tinc no llegits. Anem a fer la prova, li ficarem 33, M'esquerra li fico alguna informació perquè no se'm bloquegi i me detecti que és un spam, vale? Encara que siguin numerets, 3. I mireu que la icona del meu Gmail ara té un número 3. Això, que pot semblar una bajanada, quan tu tens moltes pestanyetes, visualment ja veus que tens 3 correus electrònics pendents de llegir. Com es configura això? Això, tornem-hi un altre cop a la barra d'eines, a la configuració. Configuració, opcions avançades. I llavors hi ha aquesta icona que diu icona de missatge no llegit. Consulta quants missatges no llegits i a la safata d'entrada amb un sol clic vull a la icona de Gmail. No us sabria dir si arriba fins al 1324. La veritat és que jo he arribat fins als 30 correus i fins als 30 m'anava sortint informació. Per defecte m'he desactivat. Vale? Si li dones al desactivar, la icona se't torna una icona normal, trista, melancòlica, sense portar-te informació. Llavors, això ja a gustos. A mi m'agrada. Un cop m'he acostumat, ja t'estalvies anar un altre cop a la bandejeta. Veieu que surt l'icono de Gmail, però no et diu el número. Llavors, jo és una cosa que recomano a tothom. Li dono aquí a l'activar i queda ben xula. Consell número 5. Vinga. Ara aquí és quan podrien començar a colar la falca de la paraula clau. Els que esteu assistint a la formació, la paraula clau d'aquesta formació serà Gmail. Tampoc la volem complicar. Havíem pensat en Ornitorrinco, però crec que ficarem una paraula més senzillita i més adònia al curs. La paraula clau, pels que vulgueu participar als sortejos de les 3 bateries de Xtorp, de la meva formació, la paraula és Gmail. Vale, en el cas, continuem, al consell número 5. En el cas de que volguéssim desactivar les pestanyes de Gmail, com la meva bústia no ho té, però tots vosaltres tindreu, aquí a l'apartat de més comenceu a tenir notificacions de principals, socis, a veure com ho diu, socis, promoció, notificacions, jo tot això ho vaig desactivar. Llavors, on es desactiva això? Perquè al final era un mal de cap i el que intento és que tota la bústia d'informació entri només a la bústia d'entrada. Vale, doncs tornem igualment. Anem a la bústia d'entrada, configuració. Anem a la pestanyeta de safata d'entrada. I aquí tenim el que deia, no? El tema de categories, que ja no em surt, evidentment. Ja no em surt perquè li he tret. Escolliria qüestió de dir, doncs la vull predeterminada. I no vull que hi hagi promocions i tota aquesta part. O vull que sí, vull que m'ho vagis separant. El que és de xarxes socials vull que m'ho fiquis en una pestanyeta que digui socials. El que és promocions, doncs m'arribarien tots aquest tipus de paraules de promocions que jo estic, per exemple, subscrit, no? Udemy, Mariano Ofertitas, l'Amazon Alexa, el PUE Training, el newsletter de Nintendo,
Notificacions serien paraules o que em detecte que tenen rebuts, factures, extractes, comptes, etc. I fòrums, vale? Meetup, Google... Jo en aquest cas, el que us comentava, tinc que no em faci cap tipus de filtratge, només vull filtrar en opcions de llegits i no llegits. Vale? Però més que res que ho sapigueu, existeix aquesta opció de treballar amb aquesta part de, per dir-ho així, de carpetetes, visió antiga, de dir, ara vull parlar de treballs de final de carrera. Te crees una carpeteta que et digui treballs de final de carrera. Vinga, els indicadors personals, això és el que parlàvem. Una altra cosa que això ens passi a tots i ens pot salvar també d'un embolic. Imagineu-vos el cas de que cada cop que rebeu un correu electrònic, per defecte poguéssiu canviar si li doneu a responder o a responder a todos. Sé que políticament depèn de vegades del tipus de correu electrònic, li donaràs un responder a todos o un responder. Però la majoria de vegades és un responder a todos. Llavors, Google li pots dir que per defecte el botó de responder sigui el de responder a todos. On es troba aquest canvi de configuració? Doncs un altre cop anem a la botó d'eines, a configuració, anem a general i a general, a veure si ho trobo la primera, tindrem... Em sembla que me l'he saltat. Aquest aquí. Hi ha una que diu, a sota del tema del de temps per anul·lar un enviament, hi ha una forma de resposta predeterminada. Hi ha el respon o respon a tots. Això el que fa és que el botonet sigui diferent. Vale? El respon a respon a tots. Per defecte et ve respon. Val? Jo ho tinc canviat a respon a tots. M'agrada més el col·laboratiu, però això és una opció que te permet i ningú li ha donat importància. No? En aquest mateix, mira, no sé si us heu fixat, torno a ser enganxat al meu. Anem a no llegits, no, vull que em mostris tots normals. Predeterminat. Prom, vull tots els emails. Després ja ho borraré tot això. A veure si veiem aquest aquí. No sé si podeu observar, és molt petit el detall, però podeu observar que hi ha correus electrònics que tenen una doble fetge i hi ha correus electrònics que no en tenen. Què vol dir el correu electrònic o no tenir el doble correu electrònic? Doncs això és una configuració que el que et diu és que si tens doble guixonet, per dir-ho així, no sé com se diria, si voleu ficar als comentaris, doncs seria perfecte. Si fiqueu el doble guixonet, a veure com ho diu, només són missatges de correus electrònics que s'han enviat a mi. Vale? Si entrem en aquest aquí, veureu que el A és només a mi. Això es pot anar bé doncs, per saber a cop de vista si és un correu que té informació personal o no. Veus, aquest de la ludoteca enviat amb CCO. Per tant, no surto jo a la llista ni com a únic ni com a principal. Per tant, ja puc arribar a entendre que aquest correu electrònic no té gaire informació personal doncs perquè m'ha ficat en còpia oculta o el correu electrònic té 33 persones. Vale? Llavors, aquest canvi, però és que ho vulgueu provar, també afecta als telèfons mòbils. Vale? Al que feu el canvi, en el vostre correu electrònic apareixerà un altre cop les dobles fletxetes. Jo ho tinc així i al correu electrònic del meu mòbil també m'apareixen les dobles fletxetes. Vale? És una manera de treballar diferent. Vinga, cookie consejo número 8. Vale? Si teniu algun dubte, ho escriviu, sisplau, al xat de YouTube i després, quan acabem tots els consellets, els anirem llegint i els anirem comentant amb l'Andreu. Vale. Hi ha una cosa supercuriosa de Google, és que els vostres correus electrònics, ell ja ho... Per dir-ho així, tot genera un número indeterminat d'àlies. Per exemple, el punt, el que tots li diem el punt, Google l'òpia. El meu correu electrònic, si teniu algun dubte, és didacmp@gmail.com. Vale? Jo ara vaig a la reunió de la feina i si en lloc d'escriure didacmp escric didac. Punt.
mp@gmail.com. He ficat 2 punts, no? Per si acas. didac.mp@gmail.com. I ficaré test punt. I ficarem sempre un codi perquè no detecte que sigui un spam. Veureu una cosa supercuriosa, que és que li envio, i aquí teniu un retoc de tambors. Creieu que entrarà o no entrarà al correu electrònic? Doncs sí, el correu electrònic entre Google, la paraula, el caràcter punt, tot el que és l'abans del domini, l'òbvia, i el lliure a la bandeja principal. És a dir, tota la gent que tenia o que té correu electrònic moises.23@gmail.com, ho sento pel Moisès, perquè has dit el seu correu electrònic, però tots aquests punts no cal que els escriviu. Això anteriorment Google també ho acceptava amb el signe més, però fa poc, no us sabria dir si fa un any o fa dos, però ja el valor més ja no és un valor que accepti. Val? Però el punt sí que l'accepta. Llavors, podeu fer combinacions de didac.mp@gmail.com, didac.m.@gmail.com. Què podem fer amb tot això? Si sou un tipus de persones que voleu tenir-ho tot molt controlat, podíem fer, per exemple, que el didac.mp@gmail.com sigui el correu electrònic que utilitzarem per fer-nos, donar-nos d'alta als newsletters de totes les pàgines que se'ns ocorreixin del món. Si fem això, després podíem crear una regla o una tasca per poder buidar de tots els correus electrònics d'aquest tipus. Bueno, sapigueu, s'obre un ventall de possibilitats que molts no coneixíem. Jo fins que no ho vaig trobar tampoc, no és una cosa que m'havia pensat, però bueno, és una molt bona pista, vale? De com podeu utilitzar de manera diferent les vostres bústies. Vinga, anem a fer una altra cosa que també és molt bona, que et permet el tema de Google, que és el filtratge de correus electrònics. Vale? Imagineu-vos jo vull saber tots els correus electrònics, el label, que ja hem comentat abans, no? El label unread ens mostraria tots els correus electrònics pendents de llegir, que en són molts, vale? A la safata d'entrada només ne tinc 3, els altres a saber on són. Però imagina't que jo vull correus electrònics d'algun especial. Llavors, li podem dir label unread from me, no? És a dir, no sé, jo a vegades m'utilitzava el correu electrònic per enviar-me recordatoris, saps? O notes d'examen o apunts. M'enviava jo mateix el correu electrònic a mi mateix per tenir la informació, no? Doncs li diem label unread from me i pum, mira, tinc 2 correus electrònics del 2018 que em diu que la comprovació de la consistència del volumen de C ha sigut correcte. Bueno, doncs mira, tinc 2. De fet, ara ja els puc marcar com a llegits perquè del 2018 ara jo crec que ja, si no li he fet importància ara ja no caldrà. De tot això, n'hi ha un munt de consells. A veure si trobo aquest d'aquí. Això ho escriurem a baix, si voleu, o al comentari o el que sigui. Hi ha totes les opcions de com utilitzar un operador de búsqueda dins com a filtre per buscar correus electrònics. Imagineu-vos que aquest, no? Mensajes que no incluyen. O sigui, estem no buscant, sinó excluint una paraula, no? Vull saber el sopar de final de festa, però no el de sopar que vam anar, m'invento, a la tele. Pues llavors jo excloc la paraula tele. Vale? Pues aquí us escriurem això al portal perquè pots buscar fins i tot correus electrònics adjunts. Vale? Imagineu-vos que estem buscant un correu electrònic que jo recordo, estic 100% segur de que té un Word o que té un Excel, no? Pues llavors seria de dir-li un document que té, a veure si el trobo, has, ui, a veure aquí, has.docx. A veure si m'he enviat a un Word.
Doncs sí, veus? Llavors, amb un simple clic puc trobar tots els correus electrònics que sé que contenen un document Word. Per què? Perquè sé que l'extensió del Word és un docx. Podríem fer-ho amb el mateix, saps? De dir, ostres, vull saber... sabia que m'havia enviat un correu electrònic que és un PDF. Doncs li fiques hash espai.pdf i et sortirien tots els correus electrònics que tenen adjunt un correu electrònic. Vale? D'això n'hi ha infinitats de possibilitats, no? O de dir, ostres, busco un correu electrònic de, vale? Perquè sé que ho puc buscar, doncs busco un correu electrònic de la meva dona. Pues, la meva dona es diu Eva. Però si algú té dubtes, doncs era. Però meva, doncs me surten totes, inclús el que no és la meva dona, perquè la meva dona no és la Eva de Cibio. Vull dir, me busque tots els correus electrònics que tenen com a emissor algun nom que es digui Eva. Val? Això, com vulgueu. Has de dir, ostres, doncs en lloc de... vull que sigui Ramon. No sé si tinc algun company que digui Ramon, sí. Però amb Ramon, doncs pilla tu. Tots aquests, el Ramon està per al pudulant per a un correu electrònic. Llavors, el que és la búsqueda és una eina molt, molt, molt potent. Vale? A mi, personalment, la gestió de Google m'agrada molt versus una altra. Jo estic bastant acostumat a Office 365, però sí que és veritat que la potència que té el buscador de Google és molt, molt ràpida i molt eficient en tot aquest domini. Per què? Perquè ell escaneja i filtra tot el tipus d'informació. Val? Mal de caps número 1. Vinga, ara hi ha un consell que pot salvar a molta, molta, molta gent. A veure si em surt aquí. Anem a buscar, perquè com tots sabeu, el que havia comentat abans, no? Google té 15 megas, 15 gigas, perdoneu, d'emmagatzematge. Ho buscar aquí, però no em sortirà. Té 15 megas. Imagineu-vos que a mi m'ha passat, jo ara he fet el salt i que he pagat diners per utilitzar Google, però busquem correus electrònics que tinguin més de 20 megas. No? Imagineu-vos, perquè això pot passar. Pues hi ha una sentència, ara l'escriurem aquí, que us pot ajudar a buidar la bústia de safata d'entrada. No? De dir, pues li fiquem un hash. Busco un correu electrònic que tingui un tipus d'adjunt amb un tamany mínim, vale? Això mostra tamanys mínims, de 20 megas. I a partir d'aquí me surten tots els correus electrònics que veieu, que la majoria són fotos, que això és el mal de cap que tenen totes les fotos, que tenen més de 20 megas. En el cas de que volguéssiu netejar o filtrar, doncs 20 megas ràpidament són molts correus electrònics, doncs potser són quasi 200 correus electrònics simples d'un te quiero o el que sigui. Vale? Llavors, això ho podeu fer des de 20 megas o podeu anar començant a filtrar de 5 megas. Vull dir, podeu anar fent segons la quantitat que vosaltres vulgueu donar-li. Vinga, anem a fer una altra cosa molt xula. Sabeu que el Google té una limitació d'enviar correus electrònics que no pot enviar més de 25 megas per adjunt. De fet, heu vist 25, però li dono 25 i me mostra, no? Anem a fer la prova i li dic, demostra més de 25. Bueno, no m'hauria de mostrar cap, perquè el correu electrònic... Per què ho permet? Aquests? Doncs bàsicament perquè ho fan a través del Drive. I això és el que us volia explicar ara. Vale? Imagineu-vos que tinc que enviar 5, 6, 20 fotos o un document que no m'hi cap en una bústia normal. No? Doncs m'envio, per exemple, al meu d'empresa, que els utilitzo per fer totes les proves. Li dic un test i li vull enviar 30 fotos, però 30 fotos no me les deixarà enviar. No me les deixarà. I llavors el que podem fer és pujar els fitxers al Drive i a través del Drive, insereix fitxers al Drive, li selecciono la carpeta que jo vulgui, per exemple, aquí tinc un vídeo superbolon, no? De dir, ostres, heu de veure aquest vídeo que vaig fer de la meva família. Llavors li puc dir que me l'insereixi com a enllaç de Drive o com a fitxer adjunt. Vale? La recomanació sempre, enllaç de Drive. Vale? Per què? Pues perquè si tu vols treure o el que sigui, aquest correu electrònic ja no podrà accedir al document perquè tu ja l'hauràs blindat. Si tu el fiques com a fitxer adjunt, ja desapareix de la teva
potestat, per dir-ho així. O li dius penja i vas insertant els fitxers de dir, vinga, faig jo el banner i tot aquest apartat, no? O, què sé, el 2020. Tinc un curs no sé, de 30 megues, doncs l'adjunto aquí i el llego. Li donaré la meva pel·lícula. Li dic, ok, l'envio. Li diu, necessito acceder. Comparteix amb una persona per visualitzar. En principi, sempre que compartirem, seria per visualitzar. I li direm només amb aquesta. Si li donem aquest segon pestanyet, qualsevol persona que tingui aquest enllaç, o sigui, jo mateix, si me reenvio aquest correu electrònic a una altra persona, la podria obrir. Això ja depèn de cadascú la privacitat o el que li vulgui donar. No? De dir, doncs jo només vull que només el Didac. Doncs li dono a enviar. M'ha generat uns permisos diferents al Drive per poder visualitzar tota aquesta meva carpeta. I ara, espera un segon. Ha arribat un correu del Chunk Park. Molt bé. A veure si m'arriba aquí. Esperem, de mentre arriba. Ara m'ha sonat, per tant, alguna cosa s'està collent. Bueno, esperarem una miqueta. Vale. A veure quan m'arribarà el meu document de Drive. Ja està aquí. Llavors, el que veieu aquí no és que m'estigui adjuntant no m'està adjuntant el fitxer, sinó el que m'està adjuntant és el document, l'accés al document del Drive. Vale? Per tant, això està molt bé. Aquesta és la meva família, que durant el confinament estem fent vídeos, confinados en casa. Doncs jo al moment en què revoqui l'accés al Drive, anem a fer la prova, perquè ja no necessita aquesta persona compartir, l'acabes de compartir, i li direm aquí, gestionar versiones, a ver si ho trobo amb un cop d'ull, mostrar accesos de compartir. Vale, aquí em surt que estic com allò. Anem a modificar els accessos. Vale, em diu que Didac és el propietari i que té una invitació de Didac Merino. Vale, llavors anem a l'activitat i veu que aquí Didac puede ver. Vale, en el cas de que volguéssim revocar l'accés, doncs anem aquí al fitxer i li traiem l'accés a que Didac Merino, que sóc jo mateix, pugui visualitzar aquest correu electrònic. Vale? Personalment m'agrada més treballar d'aquesta manera que reenviar documents adjunts. Anem al següent, cookie consejo del dia. Això és la canya. Bé, imagineu-vos que sou una empresa superimportant, com és el meu cas, vale? I vull enviar un document confidencial, però confidencial al màxim. Del rotllo peliculero, que en 48 hores vull que el documento se destruya, no? Google ho permet. Vale? Aquí hi ha una icona, no sé si la veieu aquí baix, que és un candau amb un rellotge, vale? Que et diu mode confidencial. Els destinataris no podran ni reenviar, ni copiar, ni imprimir, ni baixar aquest correu electrònic. Això és molt potent. Imagineu-vos que volem enviar un document de Word amb un treball que volem que aquest treball no es comenci a repartir per tot arreu. Doncs se pot enviar en mode confidencial i en una setmana, o el que tu diguis, un dia, un mes, 3 mesos, 5 anys, aquest correu electrònic, aquest correu desapareixerà de la bústia. No té més. De dir, doncs jo vull que me caduqui dintre d'un dia. I l'altra cosa és que vulguem ficar-li una contrasenya. Una contrasenya SMS, vale, és una contrasenya que li dic jo, emissor, que quin és el telèfon mòbil del destinatari. És molt complicat, però si sé, per exemple, que aquest document és meu i ha d'anar a un company meu que es diu Miquel Àngel i jo tinc el telèfon del Miquel Àngel perquè, ostres, si no el tinc jo ja apaga i vámonos, en el moment en què jo li digui el document,
me pregunta, veus, quin és el correu... Perdona, me diu, quin és el telèfon del destinatari? Perquè si algú rep aquest correu electrònic, li dirà, mostra'm la clau. I Google enviarà directament un SMS al telèfon que jo he marcat com a telèfon segur. Vale? Vull dir, això ho proveu. És molt divertit, funciona i bueno, és un punt més de seguretat aplicada en la vostra bústia. És a dir, i addicionalment, anem a fer això, anem a fer una còpia de mi perquè ho veieu. M'envio jo mateix un correu confidencial amb un correu adjunt que és aquest banner. No vull enviar per SMS perquè no cal gastar els quartos. Li dono a buscar i veureu. A veure si em deixa reenviar. El destinatari no podrà reenviar ni comer aquest correu. Pues venga, anem a provar-ho. A veure si no puc. Didac Merino. A veure, aquest. Ja dic, revocar. Doncs, tal com veieu, sembla que el correu electrònic, tal com esperàvem el seu funcionament, no envia. L'altre punt que volíem és, ja arribem al penúltim consell, que és un enviament programat. Vale? Anem a fer un enviament al didacmerino@mascate, però vull que aquest correu electrònic anem a fer la prova i li direm, hola, acabo d'arribar, ho escric malament perquè estic el teclat així, acabo d'arribar, són les 11 i les 10, perdona, són les 10 i estic molt cansat, T'ho envio el document adjunt ara, però tot això tu pots tenir fet des de dies abans. Llavors, anem a buscar aquí i al lloc d'enviar li direm programem l'enviament. I llavors es pot programar que aquest correu electrònic sigui enviat en una hora específica. No? És a dir, doncs vull que arribi el dissabte a les 12:39. Podeu fer un enviament programat. Són les 11:39, doncs mira, el programo a les 11:40. A veure, enviament. Ai, no me deixa. Hem d'esperar. Potser és massa d'hora. Però bueno, me l'enviaré a les 12. Vull que aquest correu electrònic surti en lloc de les 11, surti dintre d'una hora. Bueno, doncs jo no haig de fer res més i dintre d'una hora rebré un correu electrònic meu dient-me que sigui, no? Però imagineu-vos que tot això doncs, ho voleu programar perquè sabeu que si teniu una rèplica no els podeu contestar o tota aquesta part. I l'altra coseta que us volia presentar és el tema de seguretat. Més que res, molt senzill, però quan aneu a baix de tot, aquí hi ha detalls. És una pestanyeta que gairebé ningú li dona importància, no? Si aneu a detalls, us mostrarà totes les ubicacions que han detectat accés a la teva bústia. O sigui, aquí podeu veure que tinc el mòbil, el navegador, tot això, que són molts elements, jo aquí estic veient que sembla que sigui des de la meva IP de casa. Vale? Vull dir, no em preocupe, és la meva IP de casa, doncs, bueno, no, estic tranquil. No? I aquests serien tots els consellets. N'hi ha més. O sigui, podríem començar a parlar de crear regles automàtiques. És a dir, vull filtrar missatges, no? De que totes aquestes paraules siguin. I crear un filtre, a fer un filtre així ràpid. Vale? Vull que tota la informació d'info@tecnoempleo li reenviï a la meva parella, perquè la meva parella és la que s'encarrega de tot això. Vale? Doncs puc crear filtres segons l'emissor, segons el correu electrònic, segons el contingut del body. Hi ha moltes parts. Vale? Jo volia dedicar-me a moltes altres cosetes i aquesta us la presento. Jo en aquest cas ho tinc. Quan això ho domineu, jo el que tinc són els correus del banc, els envio, o Kaidi, que és la publicitat de no sé quant, li envio a la meva dona,
hi ha certa informació que tu pots generar automàticament que li reenvia una persona tercera. És una molt bona recomanació, perquè així et despreocupes d'anar reenviant correus electrònics a tort i a dret. I no ho sé, ara donaré peu a l'Andreu, a veure si està per aquí i llegirem si algú ha deixat algun missatge al YouTube. Anem a mirar-ho, a veure si algú està deixant alguna coseta al YouTube. A veure com esteu tots. Ui, esteu tots bé? Anem a mirar. Al YouTube. A veure què diu el meu historial. Sí, sí que ja... Anem Didac. a veure. No, em sents? Et sento. Sí que em sents? Sí, ara et sento. Fantàstic. Hi havia un parell de coses. Te volia dir primer les gràcies. Que sàpigues que encara que ho havíem provat tu i jo estona, hem tingut un cert problema tècnic després, com és habitual en les transmissions en directe, però això ho retallarem del vídeo. El Lluís ha preguntat que si podies tornar a explicar lo de desfer l'enviament, que ha hagut un problema d'eco. Sí, cap problema. Bàsicament, tenia una pantalla extra de l'streaming i no m'hauria de mutejar-la. Hi ha hagut un moment al principi que era un guirigall fins que estava ordenat tot. Comenta Lluís que tornes a explicar lo de l'enviament, desfer l'enviament. I jo també te volia fer una pregunta que era, perquè la contestis després, si així generalment podies explicar-nos quines diferències hi ha entre el que és la versió gratuïta a Gmail i la versió de G Suite, la de pagament, si ets evident, ¿vale? Sí. Doncs mira, comencem a fer el tema del reenviament, de desfer el reenviament, que és anant a l'eina de configuració, vale? Configuració, i el que és el dels 1, 2, 3, 4, 5, el quart missatge que et diu el desfés de l'enviament durant un període de cancel·lació. Vale? Aquí la recomanació, si no recordo malament, Google ve amb 10 segons per defecte, jo l'amplio a 30. Vale? Llavors, quan fem enviar un correu electrònic a didac.merino@skate.es, assumpto test i test, després de donar-li a l'enviar, aquí a la pantalleta te surt, no? S'ha enviat el missatge. Pots mostrar el missatge o desfés. Si tu li dones a desfés, aquest missatge el pare, no el deixa enviar. Vale? Llavors, no enviarà mai aquest missatge aquest. Vale? Per molt que esperin, tenim 30 segons per poder anul·lar-lo, vale? Però ja està anul·lat. Llavors, anem a fer una altra coseta, anem a fer la prova així. 1, 2, 3, 4, 5, fem un desfés i aquí no m'arriba cap correu electrònic. Vale? Llavors, el tema del que em diu l'Andreu, fa dies que no ho miro, però el gratuït té 15 gigas de capacitat i té unes limitacions a l'hora de col·laboració, té una part molt més tancada i la part de G Suite, a part de que tenir les bústies, no sé, ara mateix no recordo, Andreu, si potser són 50 gigas l'espai o 100 gigas. Jo pago la versió de 100 gigas. No sé actualment G Suite quan et permet. Sí, hi ha un escalat divers en funció del número que interessi. Jo tinc una mica més. A més, crec que és conjunt. Pagues per una quota de disco i allà pots ficar tot. Fotografies, Gmail, disco... Sí, jo aquí podeu veure. Jo sí que tinc la versió de pagament de 100 gigas, que aquests 100 gigas inclús tenen l'opció de compartir-la en família. Andreu, de dir, hosti, jo ho comparteixo amb la meva dona i ella apunta els seus... No cal que es barregin, o sigui, sobretot és molt important, no hem de tenir barrejada la informació, sinó que compartim l'emmagatzematge, però cadascú veu el seu. Jo no veig lo de la dona i ella no veu el meu. Vale? Llavors, és una opció també bastant vàlida per part nostra. Vale? Què més? I addicionalment, tot el que és la part de G Suite té l'administració col·laborativa. És a dir, si entra un nou treballador, al directori ja m'apareixerà com a membre del grup. No cal que jo li digui, escolta, he vingut a treballar i jo soc Jordi. Juliol, no? Jordi, que serà aquest any juliol, però soc jordi.juliol @pelitolospapotes.com. Tota aquesta part de gestió amb un G Suite passa a ser quasi nativa.
vale? Que per tornada és molt, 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 molt potent. Vale? No sé si, Andreu, més preguntetes. Aprofito, no?, per tornar a dir la paraula, per si algú diu, ostres, no l'he sentit, no? La paraula del meu curs és Gmail. I no sé, Andreu, una coseta més? Vols, a part de... No, ja està tot. T'agraeixo de nou haver sigut, ho sento, ho he dit al xat el conillet d'Índies, perquè, repeteixo, encara que ho hem provat tot, després el directe és el que té, ens ha fet una miqueta la guitza al principi, però bueno, tallarem aquell tros i deixarem el rest de la teva conversa. Això ho tornem a publicitar i com es queda a YouTube ho podem aprofitar tots i embebir-ho a les webs i tot això. No gaire cosa més, no hi ha cap preguntes més al xat i t'agraeixo la teva assistència i segur que ens veiem avellat. Molt bé, doncs moltes gràcies. Molta salut a tots amb el confinament, a cuidar-se i cuideu-vos tots. Que vagi bé. Adeu. Molt bé, adeu.